britànic. Però, clar, per a tirar endavant processos d'industrialització, el que fa falta, a banda de ganes, tindre una idea i tindre gent preparada, sobretot el que fa falta són diners. I com saben tots vostès, nosaltres, el País Valencià, som la comunitat més empobrida de tot l'Estat. I és que resulta que l'estat espanyol ens deu a tots els valencians i valencianes més de 40.000 milions d'euros i vostès, senyories de l'extrema dreta, són els únics que voten en contra d'un millor finançament per al nostre poble. I és que, senyories, per a fer polítiques d'industrialització, ho torno a dir, per a fer polítiques d'industrialització fan falta diners. I vostès, senyories de l'extrema dreta, estan en contra de pujar els impostos als rics. No només estan en contra de pujar els impostos als rics, sinó que, a més, ho han dit així, estan totalment a favor de l'evasió fiscal. Perquè han vingut vostès així a votar en contra de les mesures contra els paradisos fiscals, uns paradisos fiscals dels quals vostès han dit, per activa i per passiva, i ho han dit així, que estaven a favor. Per a fer polítiques d'industrialització calen fons públics, i vostès estan en contra de tot això. Vostès també venen així, i de fet estan a favor del paradís fiscal que més mal ens fa de tots, un paradís fiscal que es diu Madrid. Comencen vostès també així parlant de l'ampliació del port de València. No sé si